Amb motiu de la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, volem seguir posant de manifest que en aquests anys, amb la lluita dels moviments de dones, hem aconseguit canvis importants en els drets, en les lleis, en la qualitat de vida i les consciències. No obstant això, encara estem molt lluny d'una veritable igualtat i, per tant, la nostra lluita continua sent necessària. Cal reconèixer que, degut a la crisi actual, les dones són, en molts casos, les que han de salvar l'economia familiar amb el seu treball, fent encara més difícil la conciliació familiar i laboral. És important valoritzar les activitats de cura i avançar a la corresponsabilitat del treball domèstic i familiar. Cal una nova racionalització dels temps per un altre tipus d'organització més justa, equitativa i igualitària. És imprescindible incloure l'enfocament de gènere en qualsevol formació tècnica i o professional. Posar atenció als avenços per la igualtat de gènere per tal de no perdre els drets adquirits. Fer visible i fomentar la participació de dones, i en especial les més joves, en tots els espais per tal d'impulsar un relleu generacional paritari. Avançant les polítiques inclusives enfocades a dones amb especial vulnerabilitat i dependència social, estimulant la seva participació. Defensar el dret al propi cos i exigir una educació sexual accessible a tota la població. Fer visible el paper que han tingut les dones al llarg de la història. I visca el 8 de març!